When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me. Line 1, català. El 29 de juny del 2000, una comissió de la Casa de la Terra va posar en marxa la Casa de la Terra, en el Palau de la Pau de l'Àngel. Standing right in front of me, speaking. La Carta de la Terra és una declaració internacional de principis objectius i valors fonamentals per tota construir una societat global, justa, pacífica i sostenible. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken Català. Estem en un moment crític de la història de la Terra, en un moment quan la humanitat ha de triar el seu futur. Line 5, català. Mentre el món es troba cada vegada més independent i fràgil, el futur a la vegada té grans riscos i grans promeses. Line 6, català. Per continuar avançant, hem de reconèixer que enmig d'una magnífica diversitat de cultures i formes de vida, som una sola família humana i una sola comunitat terrestre amb un destí comú. Hem d'unir-nos per crear una societat global sostenible basada en el respecte per la natura, els drets humans universals, la justícia econòmica i una cultura de pau. Line 9, català. La Carta de la Terra consta de 16 principis que es classifiquen en 4 àrees. El primer, el respecte i la cura de la comunitat de la vida. El segon, la integritat ecològica. El tercer, la justícia social i econòmica. Per últim, la democràcia, la no violència i la pau. Line 10, català. Que el nostre sigui un temps que recordi pel despertar i una nova reverència davant de la vida. La ferma resolució a aconseguir la sostenibilitat, l'acceleració en la lluita per la justícia i la pau, i la joiosa celebració de la vida. Line 11. Sisplau, ajuda a fer possible el nostre futur. There is still a light that shines on me. Shine until tomorrow, let it be. I wake up to the sound of